Canviem de qüestió. El Banc dels Aliments de Girona acaba de rebre una injecció de 13.500 litres de llet sencera. La cadena de supermercats Mercadona ha fet efectiva aquest dilluns la donació de llet de la marca pròpia Hacendado en el marc del conveni de col·laboració que mantenen les dues parts. A la imatge poden veure el president del Banc dels Aliments de les comarques de Girona, Frederic Gómez, amb el responsable de Relacions Externes de Mercadona a Girona, Santi Mont. S'hi sumen les donacions de llet que la companyia ha fet a totes les capitals de demarcació. En total ha fet entrega de 100.000 litres d'aquest producte bàsic. L'any passat Mercadona ja va donar prop de 150.000 quilos d'aliments i altres productes de primera necessitat.